se viene dando una situación de supresión y recortes de algunos de estos servicios. Quizás el que más destaca es el tema de las urgencias ambulatorias permanentes, el cierre de las urgencias nocturnas. Pero no es el único. Como saben, también servicios como pediatría, ginecología, salud mental, entre otros, se han visto seriamente afectados y en algunos casos suprimidos. La Taula por la Salud de Moncada presenta esta moción no buscando responsables ni culpas. Presenta esta moción porque considera que no es justo que la población de Moncada deba continuar manteniendo esta situación. Que prevalezca el interés común y los derechos de la ciudadanía de Moncada ante cualquier otro interés. Que hagan suyo este problema, que es de todos, y entre todos busquemos solución. Es evidente que por tanto, daremos apoyo a esta moción. Todas aquellas cosas que ustedes reclaman son absolutamente lógicas, de sentido común y que nos pertenecen a todos los ciudadanos de Moncada, y que en un momento dado pues se nos privó de ellas por decisiones políticas del Gobierno de Cataluña, que prefería invertir y gastar y malgastar el dinero en otras cosas y no en la ginecología, en la pediatría, en las urgencias nocturnas de Moncada y en todo aquello que afecta realmente a la gente, ¿no? És una moció totalment necessària dintre d'una dinàmica de privatitzacions i retallades de la sanitat pública que té noms i té partits, i té partits aquí en Catalunya. Des de la CUP defensem no només que es reverteixin les retallades, sinó que s'avanci cap a un model sanitari totalment públic, universal i de qualitat, i que sobretot es faci fora l'activitat privada que inunda la sanitat pública. Els serveis que té Moncada en sanitat o en qualsevol altre àmbit, doncs sempre siguin millors i puguem anar avançant com a municipi. Per tant, nosaltres votarem a favor d'aquesta moció. Coincidim amb aquest to i amb aquesta intenció de no excluir, no atacar, sinó d'intentar cadascú des de la seva vessant, petita o gran, doncs aportar i ajudar per tal doncs, que els serveis, en aquest cas tant de primària com d'urgències, anar sumant esforços per anar buscant solucions a tots aquests problemes que tenim. Nosaltres com a Círculo de Moncada donem tot el suport a la moció presentada per la Taula per la Salut de Moncada. Des de fa més de 6 anys hem vist com a Moncada se'ns ha retallat drets sanitaris i s'han suprimit serveis fonamentals per a la ciutadania com són les urgències nocturnes. Les més de 17.000 dones del municipi no tenim servei de ginecologia. A més, ens manquen pediatres i se'ns va retallar el servei d'una ambulància en el municipi. Manquen professionals i no tenim cap farmàcia de guàrdia després de les 12 de la nit. En una ciutat de 35.000 habitants, amb un terç de la població en situació de més vulnerabilitat com és la gent gran i els menors, és important continuar lluitant i reivindicant que volem que es tornin els serveis sanitaris que ens han pres. Esquerra donarà suport a aquesta moció i celebrem la proposta de creació de la Comissió de Treball entre l'Ajuntament i la Taula de Salut, perquè d'aquesta manera podem treballar d'una forma objectiva i conjunta per assolir les mancances en l'àmbit sanitari que patim al municipi. Mancances hi ha moltes, com bé has dit, no només que són les urgències de nit. Cal dotar de mitjan els CAPs perquè puguin donar un servei de qualitat. Hem d'anar tots a una i no a fer política amb els usuaris. S'ha de treballar units i buscar solucions. I aquest és el camí. Agradecer el tono de Gabriel en su exposición. Coincidimos con él en que no es momento de buscar culpables, es momento de trabajar todos juntos en busca de una solución, de mejorar la sanidad en Moncada, que al final es lo que todos buscamos. Y por lo tanto, agradecer nuevamente su tono y nosotros estaremos a su disposición para cualquier cosa que pueda necesitar, tanto del Grupo Municipal y junto con poder conectar con el Grupo Parlamentario, que al final es donde hay que tomar las decisiones. I és molt important que la proposta de muntar una taula amb tots els partits tiri endavant, perquè hem de fer la lluita de tots. O sigui, tots els grups polítics d'aquest municipi hem d'estar a la una. I hem de fer que els problemes dels usuaris els defenem tots allà on estem. Moltes gràcies per tots aquests anys de lluita. Les manifestacions abans eren tots els dijous, ara han passat a ser el primer dijous de cada mes, perquè encara no estic informat,
però bueno, ens veurem també a la taula a partir d'ara. Nosaltres donarem suport a la moció perquè entenem que s'ha de continuar amb aquesta lluita, evidentment, s'ha de continuar demanant tots aquests recursos que han estat minvats amb la nostra població, però creiem, sincerament, que una de les modificacions que han fet, perquè només han fet dues modificacions a la moció, i una d'elles creiem que treu pes la proposta que vostès presenten, és la creació d'una comissió de treball entre l'Ajuntament de Montcada i la Taula per la Salut. Per tant, des del nostre punt de vista, perd el pes de la implicació de la Generalitat i dels estaments que han de donar compliment amb aquestes mesures. Sí, jo crec que avui és molt important el que s'ha fet aquí, el formalitzar aquesta col·laboració que hi ha, es venia donant en els darrers mesos amb la taula de sanitat, equip de govern i taula de sanitat, i es formalitza i s'obre, diguem, a la resta de partits, a la resta de grups municipals, repetint una mica la fórmula que ja es va fer en el seu dia amb el soterrament i que ha funcionat. És un tema de ciutat, és la salut de la ciutadania, és important i per tant cal que anem tots de la mà, institució i entitat, perquè així s'ha demostrat que és com s'aconsegueixen fites.